Benvinguts i benvingudes a la primera sessió plenària d'aquest nou mandat. Avui amb sessió extraordinària i el motiu de l'aprovació del Cartipàs 2019-2023, on definirem el Cartipàs municipal. A la part resolutiva, comenta en el primer punt del dia que hem de donar compte de la constitució dels grups polítics municipals i dels seus integrants i portaveus. Si fa, senyor secretari. Es dona compte al ple de la constitució dels següents grups polítics municipals i dels seus integrants i portaveus. Grup municipal ara amb 8, la veu dels veïns amb 8 integrants, Jesús Miguel, Juan Tamayo, Coral Vázquez Fontoria, Adrià Castelltor Mascó, Jesse Carrón López, Jordi Bori. Alguna intervenció en aquest punt? És un donar compte. Passem al segon. Diu, moció per aprovar el règim de dedicacions i indemnitzacions per assistència dels càrrecs electes de la corporació, així com les seves retribucions. De Montbui i el seu organisme autònom. Cinquè, donar d'alta la Seguretat Social, el senyor alcalde, amb efectes des del 10 de juliol de 2019. Sisè, aprovar el règim d'indemnitzacions per assistència efectiva als òrgans col·legiats que formen part de l'organització municipal determinada legalment, així com també a les bases d'execució del pressupost amb efectes des de la data d'avui. Ple municipal, 180 euros, comissió informativa o qualsevol altra comissió d'estudi, informe o consulta que estiguin constituïdes o es puguin constituir, 55 euros, junta de govern local, 180 euros, consell escolar municipal, 180 euros, consell rector del patronat de la llar d'infants municipal, 180 euros, assistència a organismes públics en què sigui preceptiva la presència de representants municipals diferents en els anteriors, 180 euros. El límit màxim d'indemnitzacions anual per assistència efectiva a sessions d'òrgans col·legiats determinats amb anterioritat és el següent: tenent d'alcalde, 10.000 euros, regidors, equip de govern, 6.000 euros, regidors oposició, 5.000 euros. Aquestes indemnitzacions per assistència s'aplicaran als membres de la corporació municipal que no tinguin dedicació exclusiva o parcial. La forma de pagament de les esmentades assistències ve determinat per l'article 25 del ROM i les bases d'execució del pressupost. Setè, les retribucions que es fixen als acords anteriors serà independent del dret que reconeix igualment els membres corporatius a la percepció de dietes per desplaçament i allotjament per raó del càrrec, així com indemnitzacions per les despeses ocasionades en l'exercici del càrrec quan siguin efectives i amb justificació documental prèvia. Vuitè, aprovar el següent barem d'indemnitzacions per als diferents grups municipals de la corporació amb efectes des de la data d'avui i una vegada constituïts els grups municipals. Per grup municipal, 100 euros anuals, per regidor escrit a grup municipal, 20 euros mensuals. Novè, notificar el present acord als diferents membres que integren la corporació municipal per al seu coneixement i efectes i el Departament de Recursos Humans de la Corporació i d'Intervenció i Tresoreria. Desè, publicar el present acord íntegrament a l'Oblit Oficial de la província, el Torrell d'Anuncis de la Casa Consistorial, el Portal de Transparència en compliment de la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. És a dir, inicialment la retribució de l'alcalde amb un 60% de dedicació. No hi ha momentàniament dedicacions ni parcials ni exclusives de la resta de l'equip de govern ni de l'oposició i a priori es mantenen les retribucions per assistència tal i com estaven a la meitat anterior. Si hi ha alguna intervenció, Isabel, sisplau. Sí? Una mica més a prop. Bueno, a mi m'agradaria fer una petita
aportació en quant al punt, la moció número, aquesta número 1, al punt 8è, relativa al règim de dedicació i indemnitzacions per assistència. El meu grup, ahir van estar reunits i entenem que els grups municipals de la corporació no haurien de tenir cap barem d'indemnització. Tot i que semblen petites quantitats, al mes doncs, representa 20 euros per cada regidor, a l'any representa 100 euros pel grup municipal, però si sumen en total, en 4 anys, això vol dir que l'Ajuntament, de les seves partides pressupostàries, ha de fer una aportació total pels grups municipals de 14.000 euros. És una apreciació del meu grup, vale? No serà aquest motiu per votar en contra o abstenir-me d'aquesta moció número 1, però sí que ho volia comentar perquè preveiem doncs, que en un proper ple doncs, poder presentar una moció en aquest sentit, no? De que aquestes aportacions vagin destinades doncs, a un tema social, no? O bé a través de donació o bueno, proposar als grups polítics de que deixin de rebre aquestes indemnitzacions. Res més. Gràcies, Isabel. Socialistes? No, molt breument, només per dir que a totes les mocions el nostre vot serà d'abstenció. Per tant, no entrem en el fons del debat. Lògicament, en alguns casos s'han respectat el que ja els plens anteriors havien aprovat. I només dir-li a la secretaria que el punt de C, quan parla de la publicació, fa referència al butlletí oficial de la província de Tarragona. És un error que s'hauria de subsanar perquè estem a la província de Barcelona. Molt bé, gràcies. Passem doncs a fer la votació del punt. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per unanimitat. Perdó, per majoria absoluta. Gràcies. Sí, sí, sí. Passem al tercer punt. Moció per determinar que les sessions ordinàries del ple de la corporació se celebraran el tercer dijous no festiu de cada 2 mesos a les 7 hores a la sala de plens de la corporació municipal o lloc habilitat a l'efecte, fixant-se com a primer ple ordinari pel mandat 2019-2023 el dia 18 de juliol de l'any 2019. Això era una de les nostres propostes dintre de la campanya electoral, com ara Montbui, en retrobar-nos amb horaris de plens on la gent pogués participar. S'està veient avui que tenim un ple de gom a gom, ple de gom a gom, i ens interessa molt que la gent participi d'aquests temes i per això hem fet la modificació d'horaris de la 1 del migdia a les 7 de la tarda i entenem que segurament és un canvi que millorarà la participació del nostre municipi. Alguna intervenció en aquest punt? Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. Passem al punt 4, moció per efectuar la delegació del ple a la Junta de Govern Local. Senyor secretari. Es proposa al ple l'opció dels següents acords. Primer, efectuar, si s'escau, la delegació del ple a la Junta de Govern Local de les atribucions següents. El ejercicio de acciones judiciales y administrativas y la defensa de la corporación en materias de competencia plenaria, la declaración de lesividad de los actos del ayuntamiento, la concertación de las operaciones de crédito cuya cuantía acumulada dentro de cada ejercicio económico exceda del 10% de los recursos ordinarios del presupuesto, salvo las de tesorería, que le corresponderán cuando el importe acumulado de las operaciones vivas en cada momento supere el 15% de los ingresos corrientes liquidados en el ejercicio anterior, todo ello de conformidad con lo dispuesto en la ley reguladora de las haciendas locales. La aprobación de los proyectos de obras y servicios cuando sean competentes para subcontratación o concesión y cuando aún no estén previstos en los presupuestos, el establecimiento o modificación de los precios públicos. Según la delegación formulada, s'haurà d'exercitar per la Junta de Govern Local en els termes i dins els límits abans esmentats, no sent susceptible de ser delegada en cap òrgan municipal. En els fonaments jurídics de la resolució acordada en l'exercici de les funcions delegades s'haurà de fer constar el següent text. Les competències que exerceix la Junta de Govern Local han estat delegades pel ple de la corporació en l'exercici de les facultats que venen determinades per l'article 22.4 de la Llei de Bases de Règim Local en sessió plenària de data corresponent.
Tercer, de l'acord adoptat per la Junta de Govern local en l'exercici que de les facultats delegades s'haurà de donar compte al ple en la propera sessió que se celebri. Quart, l'eficàcia de la delegació sortirà fetes i de conformitat amb el que disposa l'article 51.2 del ROF des del dia següent a l'adopció de l'acord. Cinquè, notificar el present acord als caps del Departament d'Intervenció, Serveis Tècnics, Promoció Econòmica, Serveis Socials, Esports, Cultura, Policia Local i Secretaria de la Corporació, així com el president i els membres que integren les diferents comissions informatives. Sisè, per l'exercici de les esmentades competències delegades i prèviament a la inclusió com a punt d'ordre del dia de la Junta de Govern, llevat dels supòsits d'urgència, s'hauran de sotmetre informe de la corresponent comissió informativa competent per raó de la matèria. Setè, publicar el present acord al butlletí oficial de la província de conformitat amb l'article 51.2 del ROF i difondre al portal de transparència de l'Ajuntament. Alguna intervenció? Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. Passem al punt 6. Moció per determinar que les sessions ordinàries de la Junta de Govern local se celebraran el primer i tercer dilluns no festiu de mes a les 15 hores a la sala de juntes de la Corporació Municipal o lloc habilitat a l'efecte. El 5. Moció per acordar la creació de la Comissió Informativa Permanent. Perdoni, senyor secretari, que el farina de bòlit. Sí? Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, acordar la creació de la conformitat amb l'article 20.1, lletra C de la Llei de Bases de Règim Local, article 60 del Decret Legislatiu 2/2003 i article 65 del ROM de la Comissió Informativa Permanent. Segon, la Comissió Informativa Permanent estarà integrada pels següents membres. President, l'alcalde, Jesús Miguel Juárez Tamayo, vocals, 3 membres del grup municipal Partit Ara Montbui, la veu dels veïns de Montbui, 4 membres del grup municipal Partit dels Socialistes de Catalunya, 1 membre del grup municipal Partit Som Montbui Esquerra Republicana de Catalunya, secretari o secretari general de la corporació o funcionari en qui delegui. Els regidors i regidors no adscrits quedaran incorporats de forma automàtica a aquesta Comissió Informativa Permanent en qualitat de vocals a partir del dia següent d'haver posat en coneixement fa feina a l'Ajuntament que queden en aquesta situació. Tercer, les funcions de l'esmentada Comissió Informativa serà l'estudi i el dictamen previ dels assumptes que sotmetran a la decisió del ple de la Corporació o de la Junta de Govern i l'alcaldia quan aquests òrgans actuïn per delegació del ple de la Corporació, així com també allò disposat a l'article 65 del ROM. Els efectes de control i seguiment de la gestió dels òrgans als que s'ha fet referència reconeix el dret de tots els regidors membres de la Comissió Informativa a poder consultar directe i personalment els llibres de resolucions i llibres d'actes de la Junta de Govern local custodiats a la Secretaria General de la Corporació. Quart, aquesta comissió informativa actuarà com a comissió especial de comptes de la Corporació en els termes establerts a l'article 73 del ROM. Cinquè, aquesta comissió informativa, llevat de quan actuï en l'exercici de les funcions pròpies de la comissió especial de comptes, celebrarà sessió amb una antelació mínima de 2 dies hàbils respecte de la celebració de la sessió de l'òrgan col·legiat en què es proposi adoptar acords que afectin els àmbits funcionals respectius a les 13 hores. Sisè, comunicar el present acord als portaveus dels grups municipals d'acord amb allò disposat a l'article 67 del ROM, fent-los constar que hauran de designar els seus representants d'endita comissió i notificar la seva decisió a la Secretaria General d'aquest Ajuntament en el termini d'una setmana a partir de l'adopció d'aquest acord, quedant facultada l'alcaldia presidència per mitjançant decret procedir al seu nomenament. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. Ara sí, punt 6, una altra vegada. Moció per determinar que les sessions ordinàries de la Junta de Govern local se celebraran el primer i tercer dilluns no festiu de mes a les 15 hores a la sala de juntes de la Corporació Municipal o lloc habilitat a l'efecte. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, determinar que les sessions ordinàries de la Junta de Govern local es celebraran el primer i tercer dilluns no festiu de mes de les 13 hores a les 15 hores a la sala de juntes de la Corporació Municipal o lloc habilitat a l'efecte. Indicar que la sessió constitutiva de la Junta de Govern local tindrà lloc el dilluns dia 15 de juliol de 2019. Segon, facultar el senyor alcalde de la Corporació per posposar o avançar la celebració de les juntes de govern local dins la mateixa setmana quan el dia fixat sigui festiu o es trobi inclòs en període vacacional. Tercer, facultar el senyor alcalde per no convocar les sessions ordinàries de la Junta de Govern local durant el mes d'agost com a conseqüència del període vacacional, quan això no comporti un menysteniment ni dificulti la gestió dels assumptes municipals. Quart, notificar el present acord a tots els membres que integren la corporació, així com als caps de departament. Cinquè, difondre el contingut d'aquest acord de conformitat amb el principi de transparència a la seu electrònica municipal i al portal de transparència. Sí, en aquest punt també comentar que inicialment prescindirem del Consell de Presidència, perquè entenem que és un òrgan que actualment no té cabuda dintre de la nostra manera de fer política. Alguna intervenció en aquest punt? No? Anem a votar. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. Punt 7. Moció per nomenar vocals del Consell Rector del Patronat Municipal d'Escoles Bressol, Llar d'Infants, en representació de l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui.
es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, nomenar vocals del Consell Rector del Patronat Municipal Escoles Bressol Llars d'Infants en representació de l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui els regidors següents. Senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, com a alcalde president. Senyora Coral Vázquez Ontoria, primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui. Senyora Sara Bergantino Cabello, com a regidora de Cultura, Festes, Esports i Gent Gran de l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui. Segon, notificar aquesta resolució als regidors afectats pel seu coneixement i efectes i al patronat de la Llar d'Infants Municipal. Tercer, notificar la present resolució al Departament d'Intervenció i Tresoreria de la Corporació i al regidor d'Educació de la Corporació Municipal. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. El punt 8 diu moció per nomenar com a representants municipals en el Consell Escolar Municipal de Santa Maria de Montbui. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, nomenar com a representants municipals en el Consell Escolar Municipal de Santa Marita de Montbui els regidors que a continuació relacionen. Com a integrants del plenari del Consell Escolar, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, com a alcalde president, senyora Coral Vázquez Ontoria, senyora Sara Bergantino Cabello, senyora Isabel Guerrero González, del grup municipal Som Montbui Esquerra Republicana, un membre del grup municipal socialista a designar pel grup municipal. B, com a membre de la comissió permanent, senyora Coral Vázquez Ontoria. Segon, notificar aquest acord als regidors designats per al seu coneixement i efectes, així com al Consell Escolar Municipal. Tercer, notificar la present resolució al Departament d'Intervenció i Tresoreria de la Corporació. Aquí he comentat també que en aquest sentit hem volgut que tota la part de l'Ajuntament estigui representada, tant partits de l'oposició com equip de govern. Per això hi ha representació d'Ara Montbui, Som Montbui i Partit Socialista. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. El punt 9 seria moció per nomenar com a representant municipal a la senyora Coral Vázquez Ontoria en els consells escolars dels centres docents públics de nivell no universitari d'aquest municipi. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, nomenar com a representant municipal la senyora Coral Vázquez Ontoria en els consells escolars dels centres docents públics de nivell no universitari d'aquest municipi que a continuació es relacionen CEIP Montbou, CEIP Antoni Gaudí, CEIP García Lorca i Santa Marita de Montbui. Segon, comunicar aquest acord als directors dels centres docents afectats, així com al regidor designat per al seu coneixement i efectes. Intervencions? No? Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria? Passaríem al punt 10, moció per designar com a representants d'aquesta corporació en el Consorci de Comunicació Local. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, designar com a representants d'aquesta corporació en el Consorci de Comunicació Local els següents membres. Titular, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, alcalde president de la Corporació Municipal. Suplent, el senyor Jordi Bòria Teixer, quart tinent d'alcalde. Segon, notificar la present resolució, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, alcalde president de l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui, senyor Jordi Bòria Teixer i el Consorci de Comunicació Local. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. El punt 11, moció per designar com a representants d'aquesta corporació municipal en el Consorci Local Red. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, designar com a representant d'aquesta corporació municipal en el Consorci Local Red els següents membres. Titular, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo i suplent, senyor Adrià Castelltort Mascó. Segon, notificar aquest acord al senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo i al senyor Adrià Castelltort Mascó i al Consorci Local Red. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. El punt 12, moció per designar com a representants del municipi de Santa Margarida de Montbui a la Junta General de la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, designar com a representants del municipi de Santa Marita de Montbui en la Junta General de la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena els regidors següents, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, alcalde de l'Ajuntament, senyor Isabel Guerrero González. Segon, designar com a representant d'aquest municipi la Comissió Informativa i de Comptes els següents membres, titular Jesús Miguel Juárez Tamayo, suplent senyor Jessica Arroyo López. Tercer, comunicar el present acord als regidors afectats, així com a la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria. El punt 13, moció per nomenar com a representants de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui en els òrgans de govern de la Mancomunitat per a l'atenció dels minusvàlids psíquics de la comarca de l'Anoia. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, nomenar com a representants de l'Ajuntament de Santa Maria de Montbui en els òrgans de govern de la Mancomunitat per a l'atenció dels minusvàlids psíquics de la comarca de l'Anoia en els següents regidors. 1. Com a membres del ple de la comissió gestora, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo i la senyora Coral Vázquez Ontoria. 2. Notificar el present acord als regidors afectats, així com també a la Mancomunitat per al seu coneixement i efectes. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per majoria.
El punt 14, moció per nomenar com a representants de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui en l'Assemblea General del Consorci La Tossa de Montbui. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, nomenar com a representants de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui en l'Assemblea General del Consorci La Tossa de Montbui el següent: senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, senyor Adrià Castelltor Mascó, senyor Jordi Bòria Taché. Segon, notificar la present resolució al senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo, el senyor Adrià Castelltor Mascó i el senyor Jordi Bòria Taché, així com també la Fundació La Tossa de Montbui. Vots a favor de la proposta. Abstencions. S'aprova per majoria. El 15, moció per designar com a representant de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui en el ple del Consorci per a la gestió de la televisió local digital pública de la demarcació d'Igualada. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, designar com a representant de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui en el ple del Consorci per a la gestió de la televisió local digital pública de la demarcació d'Igualada els següents membres: titular, senyor Jesús Miguel Juárez Tamayo; suplent, senyor Jordi Bòria Taché. Segon, notificar la present resolució als afectats. Vots a favor de la proposta. Abstencions. S'aprova per majoria. I ara entraríem en un paquet de dació de compte, que si voleu farem extensiu el denunciat i el senyor secretari anirem un punt per punt. No sé si voleu fer alguna intervenció a nivell genèric dels punts o el farem de... Si voleu, fem tots de cop i podem fer una explicació o si hi ha alguna intervenció. El número 16, dació de compte del decret 839/2019 a aprovar la nova configuració de la Junta de Govern Local, òrgan col·legiat municipal de caràcter resolutori. El punt 17, dació de compte del decret 901/2019 de modificació del decret 839/2019 de data 19 de juny de 2019 referent a aprovar la nova configuració de la Junta de Govern Local, òrgan col·legiat municipal de caràcter resolutori. El punt 18, dació de compte del decret 840/2019 referent a nomenar tinents d'alcalde d'aquest ajuntament amb efectes des del dia d'avui als regidors i regidores, els següents membres de la Junta de Govern Local. El punt 19, dació de compte del decret 902/2019 de modificació del decret 840/2019 de data 19 de juny de 2019 referent a nomenar tinent d'alcalde d'aquest ajuntament. El punt 20, dació de compte del decret 861/2019 referent a efectuar a favor dels regidors una delegació general d'atribucions de gestió i resolució dels assumptes de les seus respectives àmbits d'actuació. I el punt 21 seria dació de compte del decret 904/2019 de modificació decret 861/2019 de data 26 de juny de 2019 referent a efectuar a favor dels regidors una delegació general d'atribucions de gestió i resolució dels assumptes de les seus respectius àmbits d'actuació. Voleu fer algun resum en particular? Isabel? Sí, sisplau. Una intervenció una mica general, explicant el motiu de que, bueno, com podeu veure, amb aquestes mocions i amb l'últim decret modificat, doncs, Esquerra Republicana, Som Montbui, doncs, entrena el govern municipal. Llavors m'agradaria explicar una miqueta com ha anat això. Bueno, per poder formar part del govern municipal necessitaven acabar de dialogar i, a més, havien de tenir un compromís de confiança mútua. Des del nostre grup hem vist la necessitat d'ajudar el govern actual i la major manera de poder ajudar és des de la implicació i la dedicació. Hem vist la bona predisposició de regidors i regidores d'Ara Montbui per fer política, això ho hem vist en aquests dies amb els seus fets, i llavors hem pensat que nosaltres no ens podem quedar observants, sinó que hem de fer i hem de treballar. Crec que podem aportar molt i no tan sols ho crec, sinó que ho farem. Aportarem ajuda a l'actual govern, deixarem que els diferents regidors i regidores puguin treballar en les carteres per les quals s'han compromès i alhora nosaltres també ho farem. Ens implicarem i treballarem en equip. Crec que serà possible, ja que les dues parts tenim molt bona voluntat. La nostra voluntat serà infinita, perquè confiem en que es pot treballar i es pot fer política conjuntament. I això ho farem en defensa de l'interès general i en defensa del bon funcionament dels serveis municipals. Bueno, doncs aquest cartipàs que hem vist no és el nostre cartipàs, però
ens veiem molt representats. Per tant, doncs, en tot allò que ha comportat aquestes mocions, hem votat a favor. Per últim, dic que la meva feina, tot i que en aquests dies m'he mantingut al marge, la meva feina com a regidora d'esports comença demà. Llavors, per començar la meva feina, voldria comptar doncs, amb l'ajuda doncs, del regidor d'esports, l'exregidor Josep Palacios. El Palacios ha tingut molta dedicació molts anys i penso que la seva experiència i la seva ajuda m'ajudarà per poder fer les coses millor per Montbui, perquè al fit i al cap el que fem, ho fem per Montbui. A part d'això, de parlar amb el Palacios, convé també parlar amb les entitats, convé parlar amb els treballadors dels diferents equipaments i convé veure quina és la situació actual de les instal·lacions esportives, veure els seus convenis, veure la seva situació econòmica i veure les necessitats de manteniment. Tot això és la feina que tinc en aquests dies, amb això compto per fer la feina amb el meu equip i bueno, ho faré conjuntament amb l'equip de govern. Simplement era això. Gràcies. Moltes gràcies. Socialistes. Sí, molt breument, només per doncs això, constatar el que al final ha estat un pacte de govern amb el grup d'ara Montbui, un conjunt de partits que va empatar el número de regidors amb el Partit dels Socialistes de Catalunya i Esquerra Republicana, que finalment ha donat el seu suport, com hem vist, al govern. Tot i que recordem perfectament el seu discurs de presa de possessió on va assegurar que es mantindria a l'oposició amb la voluntat només en aquell moment de donar suport a l'alcalde, que és el que es va votar aquell dia, bàsicament per la seva posició respecte al dret a decidir. Finalment hem vist com el grup d'Esquerra Republicana s'hi suma al govern, pensàvem que això podia haver-se fet des del primer moment. Suposo que les negociacions han trigat més temps. Això ha comportat, entre altres conseqüències, el que el punt 19 es constata també, del cessament del tinent d'alcalde més breu de la història d'aquest Ajuntament, van ser dies. Senyor Borgi, el que va estar vostè nomenat com a tinent d'alcalde, les sessions d'aquesta negociació van fer que hagués de deixar aquest acte de tinent d'alcalde per continuar només com a regidor pocs dies després, gràcies a aquest recolzament. Suposo que també té a veure la situació de que vostè va ser el cap de llista d'Esquerra Republicana fa 4 anys i que la seva actitud va ser una actitud, doncs, d'alguna manera col·laborativa amb l'Ajuntament, que fins ara va estar governant aquest Ajuntament, a l'equip de govern i bàsicament amb les qüestions de caràcter pressupostari a la majoria de pressupostos del mandat passat. Lamentem aquesta situació, lamentem lògicament aquesta improvisació que creiem que es tracta i es basa bàsicament en un desconeixement o en una necessitat de temps de negociació i que finalment constatem doncs, que hi ha un govern a l'Ajuntament de Montbui representat també per Esquerra Republicana de Catalunya. Jo crec que la ciutadania això ho valorarà, sabent quina és la idiosincràsia política del nostre municipi, per tant, anirem veient les accions i actituds que es pren per part d'aquest govern i estarem molt amatents a tot allò que amb les accions pugui comportar qualsevol qüestió, sobretot que pugui afectar a la ciutadania i a la majoria demostrada moltes vegades del pensament polític ideològic de la ciutadania del nostre municipi. Per altra banda, sobre el repartiment de responsabilitats, de regidories, no entrarem en el fons d'aquesta qüestió, lògicament perquè és el repartiment que l'equip de govern, amb aquest pacte amb Esquerra Republicana, doncs finalment fa, legítimament divideix aquestes àrees, l'alcaldia fins i tot assumeix algunes regidories, només dir-li que l'alcaldia en si mateixa té ja una visió de coordinació molt important i que, per tant, carregar-se a més amb regidories és quelcom que potser en algun moment haurà de delegar, però que entenem des d'aquesta visió de manca de regidors, en aquest sentit, a l'equip de govern, i per tant
i, per tant, respectem absolutament aquest repartiment que fan de l'equip de govern, no sense, lògicament, estranyar-nos d'aquest pacte in extremis, d'aquestes modificacions i improvisacions que han hagut de fer, canviant decrets, fent cessaments i otorgant aquest honor de rècord històric del senyor Bòria, del tinent d'alcalde més breu de la història. Lògicament, no hi ha sentit de vot, perdó, no hi ha sentit de vot, però nosaltres, en aquest mateix sentit de tot el ple, la nostra posició, que, com vam dir, és de caràcter constructiu amb el ple constitutiu, avui tornaria a ser d'abstenció, donat que aquests són vots de dació de compte i no es voten, però nosaltres mantenim en aquest sentit una espera i anirem veient, lògicament, quina és l'actitud que pren l'equip de govern amb la composició tan diversa i estranya que té. Moltes gràcies. Corral. Bé, en representació del grup d'Ara Montbui, només voldríem dir que nosaltres ens felicitem amb el grup de Som Montbui Esquerra Republicana del pacte de govern que hem arribat. És veritat que ha sigut que des del dia del ple d'investidura s'havia començat a parlar i que pensàvem que això demoraria més temps arribar a un acord de govern, i per sorpresa de tots ha sigut més fàcil del que havíem pensat. Per tant, ens felicitem, perquè a més garantim les dues formacions polítiques una governabilitat aquest mandat a l'Ajuntament de Montbui per treballar pel que amb dues formacions polítiques havíem treballat i havíem parlat en aquesta campanya electoral, que és un canvi a Montbui. No hi ha hagut renúncies en un pacte de govern es parla, es debat entre la gent que formarà part del govern i no es tracta de renunciar a res. No ha sigut un pacte in extremis, ha sigut un pacte raonat on s'ha parlat de tot i on, com torno a dir, no hi ha hagut cap renúncia per part de ningú, sinó perquè el de les renúncies i el dels personalismes en aquest Ajuntament és ja passat. Ara aquí es tracta de treballar en equip i treballar tots plegats per un canvi a Montbui, que és el que avui el nostre municipi necessita. Gràcies. Sí, a mi m'agradaria fer una última intervenció. Recordeu que avui és un ple extraordinari, no hi ha precs i preguntes, tot i que agraeixo personalment la rebuda i la presència avui de tants ciutadans i ciutadanes del municipi. Teníem molt clar que nosaltres volíem començar a treballar i ho teníem tan clar que el primer dia ja vam nomenar el tinent d'alcaldes i vam començar a fer feina. En aquest cas, doncs, ha arribat un acord de govern, un pacte de govern, que benvingut sigui, que ens donarà estabilitat, que ens donarà equilibri, ens donarà l'opció de poder governar tranquils, serens i, com bé comentava la Coral, de manera participativa i sobretot amb un equip que tenim molt potent. A nivell particular, us vull informar que segurament els plens avui hem fet una petita prova amb aquest ple inicial. Buscarem les fórmules perquè sigui una mica més amè, perquè avui era el senyor secretari Somriu, vale, per parlar del tema de la part dispositiva. Com heu pogut comprovar, aquí no som humans, és el nostre primer ple, és el meu primer ple, i us demano disculpes si en algun moment al principi no he estat a l'alçada. Això canviarà, anirem a millor, perquè no pot ser d'una altra manera. Li agraeixo al senyor Teo Romero la seva preocupació per la dedicació que pugui tenir l'alcaldia. M'agrada molt joventut, ho portarem a tope. Crec que ara mateix, amb 60% durant els mesos de juliol i agost, farem bé el que hem de fer, i de cara al setembre parlarem de dedicacions, de parcials, de totals, una vegada coneixem realment com està el nostre municipi, quina és la necessitat actual. Si no hi ha més intervencions, amb això aixequem la sessió. Moltíssimes gràcies a tothom.